De l'Ajuntament d'Ontinyent, en col·laboració amb la Generalitat Valenciana, està desenvolupant tota la segona fase del Pla de Millora, Modernització i Dotació d'Infraestructures del Polígono de Sant Vicent. Aquesta segona fase, que està pressupostada en aproximadament 300.000 euros, implica tota una actuació des de la Curva del Salvador fins a l'Ermita de Sant Vicent. La principal actuació va ser dotar d'una vorera d'aproximadament 4 metres, un tram un poc més xocotet, perquè el talús dona el que dona, però aproximadament de 4 metres, que serà un accés peatonal i de vianants per a poder accedir, en aquest cas, al polígon de Sant Vicent. Aquesta actuació s'emmarca dins de totes les actuacions que està desenvolupant l'Ajuntament d'Ontinyent i el govern de Jorge Rodríguez per millorar i modernitzar els polígons industrials d'Ontinyent. En aquest cas pensem que és molt important aquesta actuació, no només per dotar d'aquesta vorera i, a més, d'enllumenat a tota aquesta zona i, a més, també del reasfalt de la paral·lela que va a la carretera des de la nave de Textiles d'Aparicio fins a l'ermita de Sant Vicent, sinó que a més és molt important per a nosaltres perquè a més aquesta inversió té un significat molt important del que és l'acció de govern del govern de Jorge Rodríguez, que és la mobilitat i la sostenibilitat. Amb aquesta actuació moltíssima gent podrà anar a treballar amb bicicleta o a peu per aquesta acera fent aquesta zona més segura i facilitant la mobilitat. I això és una aposta que tenim clara i decidida aquesta legislatura, apostar per la mobilitat. Per això a partir de l'1 de gener el transport públic municipal serà gratuït, per això s'estan fent tot el tema de subvencions de bicis elèctriques i per això s'està apostant d'una manera decidida per la sostenibilitat mediambiental.